I en aquelles setmanes vaig concebre el seu fill, el que vaig anomenar Cesarió. Això que ella descriu com el tendre i apassionat idil·li de dos amants va ser en realitat protecció a canvi de sexe. Dos éssers superiors, com Cèsar i jo hem sigut, ni tan sols en el més febril tumult de la passió vam oblidar quina responsabilitat teníem. Jo havia de garantir el meu regne, per suposat el final de les guerres dinàstiques i la pau del palau, volien dir la pau del poble. Cèsar pensava en Egipte com un gran graner per la famèlica població de Roma. Quina cosa canvia? Éssers com nosaltres no estan fets de la mateixa natura que les criatures comunes. Éssers com nosaltres estem més a prop dels déus que dels humans. Va ser amor verdader. Es va interrompre només quan un deure superior va finalitzar. De seguida, la guerra de la Gàlia, amb les massacres i les atrocitats que van acompanyar la conquesta romana. Certament, a l'any 50 la Gàlia era en pau, disposada a una romanització. Però quan va costar aquella pau? 1 milió de morts, 1 milió de presoners fets esclaus sobre 8 milions d'habitants. Criden al rei dels sabers, poderós capità de la causa i de la defensa del seu poble, Vercingètorix. Vaig conèixer Caius Juli Cèsar l'any 57, quan el cònsol romà, amb el recolzament de l'infame Divicià, estava exterminant la meva gent, fent l'esclava de Roma. La Gàlia estava caient en mans d'un sanguinari invasor, que no es va aturar davant la matança de dones, de vells tremolosos, indefensos, de jovenetes sacrificades en les seues tropes. Jo no podia assistir sense fer res a aquesta tragèdia, per lo que vaig dedicar tota la meva vida a combatre. Oblida dir que havia ofert els seus serveis a l'invasor i que li va demanar la corona del saber. Cèsar li la va negar. Amor a la pàtria o ressentiment personal? No vaig demanar-li res als romans. Tota la meva vida demostra el contrari. No es pot defensar Cèsar utilitzant el que va escriure en De Vero Gallico. Sense el De Vero Gallico, Vercingètorix seria pols de la història escombrada del primer cop de vent. Volent negar el dret dels pobles a la pròpia defensa, Vercingètorix va ser derrotat a Alèsia, una de les més importants batalles de tots els temps. Allí es va decidir la sort de la Gàlia. Allí un home es va sacrificar pel seu poble. Estàvem a l'estiu de l'any 52. Al front de 80.000 soldats d'infanteria m'havia trinxerat a la ciutat fortificada d'Alèsia. El meu pla era resistir els atacs dels romans, per després colpejar-los per l'esquena. De nit, alguns dels meus genets tenien l'ordre d'acostar-se al propi poble, per després tornar amb noves tropes. El meu pla va funcionar. Per cada legionari romà hi havia 5 guerrers gals, però Cèsar va preveure cada moviment nostre. Preparant-se per al llarg setge, va construir una gran obra d'enginyeria militar. Cèsar, la solidesa de la doble fortificació, va salvar les seues tropes dels nostres atacs. Després, va enviar part de la cavalleria a la nostra esquena. Això jo no ho havia previst. Les nostres tropes van ser massacrades. L'exèrcit gal va ser derrotat. La batalla estava perduda. Aleshores Vercingètorix va decidir rendir-se. No tenia elecció. El dia després de la derrota em vaig lliurar a Cèsar per salvar Alèsia d'un saqueig implacable i del llarg setge. El dia després vaig guarnir el meu cavall. Vaig ficar l'armadura més bonica i vaig eixir sol de la ciutat fortificada. Cèsar m'esperava enmig del campament. Li vaig donar al voltant i vaig restar en silenci davant ell, desprenent-me de totes les armes. Estava derrotat i perdut, i l'estimada Gàlia amb mi. I què va fer el gran colonitzador, aquell que la defensa pinta com un home benèvol, clement i generós? Em va tindre durant un mes reclòs en una gàbia, com si fos una bèstia. En menjar, me llançava sobre. Després, em va dur a Roma, i em va tindre durant 5 llargs anys tancat en la presó mamertina. Jo us diré com va acabar. Després de debilitar-se en la presó, Vercingètorix va ser conduït per la via sacra, lligat al carro triomfal que celebrava el dia de la quàdruple pompa que celebrava les victòries de Cèsar. Aquell mateix dia va ser cruelment estrangulat. Execució sí, però justificada per exigències del govern. Actuant així, Cèsar va trepitjar segles de costum civil. Roma mai no havia permès l'execució d'un presoner després del triomf.
no es tractava només de la sort d'un home, sinó del destí d'un poble sencer. La dificultat d'aquest debat és que les dues parts exposen raons vàlides, forts els motius de l'acusació, igualment forts les respostes de la defensa. Aquest drama canvia d'aspecte segons el filtre a través del qual s'observa, històric, moral, polític, humà. Hi va haver episodis en la seva vida d'una profunda ambigüitat, tan gran que ni tan sols el temps passat des d'aleshores ha estat suficient per aclarir-los. Qui no recorda la seva postura a la conjuració del Catilina? Potser esteu dient que Cèsar va tenir un comportament indigne d'un cònsol romà? Doncs escolteu com va enfrontar l'últim dia de la seva vida amb qui li va estar més propera, la seva esposa Calpúrnia. L'horrible període que havia d'acabar amb aquella tragèdia va començar uns dies abans del 6 de març. Cèsar va rebre la visita de l'endeví Espurina, un individu fals, pretensiós, un que parlava amb els ulls mig tancats, el cap alt, com si escoltara la veu dels déus. Durant la conversa, Espurina li repetia: «Atén, Cèsar, veig un perill imminent no més tard del 6 de març». Cèsar el va fer fora amb menyspreu, però l'amic Caius Emilival li havia xiuxiuejat. «Desconfia, Cèsar, el 6 de març està en prop. Eixe dia, el 15, has de presidir el Senat a la cúria de Pompeu. Ves només protegit de la fidel guàrdia hispànica». La nit del 14, Cèsar va sopar a casa de Marc Lentí. Tot just posa els peus a la sala del banquet, comprèn que tots allà dins coneixien els presagis nefastos. S'estira al triclini i, contràriament al seu costum, veu: «Conec el meu marit. Sé com valorar aquell petit signe de debilitat». L'atmosfera funesta de la sala el va inquietar. Així doncs, veu. Davant té Dècim Albí, un desconjurat que alça la copa i el desafia. «Quina espera tu l'amor millor?» Un gran silenci. En la fredor s'escolta la veu de Cèsar, calmada. «No voldria una mort lenta. La millor mort és la menys esperada». S'alça i abandona la sala. Cèsar era saber de retorn. Estava acostumat a comprendre els estudiants. Malgrat això, va voler anar al Senat. No només ell, jo mateix he cregut sempre poc en les profecies. Però en aquests dies havien ocorregut fenòmens molt funestos. Va venir un pretorià de la guàrdia a contar-me coses espantoses. Fins i tot que sobre el Capitoli havia plogut sang. Ho vaig dir a Cèsar. Va respondre: «Els covards moren moltes vegades abans de la seva mort. Els valents proven la mort una sola vegada». Ningú dubta del seu valor, però com el va utilitzar? Anar al Senat va ser un acte de coratge, sí, però també de desafiament. La justícia voldria que Cèsar fora jutjat només per això que va fer. La nit abans de la seva mort vaig tenir un malson. Vaig somiar que el vent s'havia emportat el sostre de casa. Vaig plorar en el somni fins que vaig sentir la seva mà afectuosa. No va ser l'últim presagi. El matí després, cap a les 9, és a punt d'eixir. És tard. Els senadors ja són reunits. Cèsar és a l'acte. S'embolica en la toga i es posa en marxa sense la guàrdia hispànica. Fa algun pas. De sobte, la seva estàtua a prop de l'entrada cau i es trenca. Jo volia cridar, però vaig sufocar el meu crit. Ell no es gira, puja a la llitera i ordena marxar. La meva narració acaba així, al llindar de casa, amb la llitera que s'allunya. Això que segueix apenas ho sé, i encara que ho sabera millor, no tindria cor de repetir-ho. Són les 10 del matí i Cèsar ja està cansat. Tanca els ulls. Quan es torna a obrir, la llitera ja està pujat al clavius al centari. La gent el reconeix i li alcen clamors i invocacions. Ell respon: «Imperator! Dictator!» Rei, cridaven rei, havien descobert les seves verdaderes intencions. Sí, sense dubte també rei. Molts el volien rei. Volien que la seva nissaga governava amb ell i després d'ell. La nissaga d'una prostituta, i per això Roma hauria d'haver violat el pacte constitucional i trepitjat les llibertats republicanes. La gentada el volia rei. Per això la seva resistència a acceptar
l'advertiment sobre els enemics que l'esperaven. Quan arriba, l'informen un passadís d'honor. Entra a la sala. Avança cap al tron d'or entre els remors dels senadors. Se sent fort. El cansament ha desaparegut. Són les 11. De sobte, un grup l'envolta. Intenten immobilitzar-li els braços. Es refusa i es tira. Un d'ells amb un punyal el colpeja. Traïdor, què fas? I Cèsar li clava l'estilet amb el qual es preparava per escriure. Ha de trencar aquell cercle. Sent les fulles que se'n posen. Deu rajar la seva sang. De repente, entreveu el rostre de Brutus. Ell també el colpeja. Va ser el cop més cruel perquè Brutus era l'àngel de Cèsar. I quan el noble Cèsar va caure als peus de l'estàtua de Pompeu, tots nosaltres vam caure, mentre la traïció triomfava. Ara sabem com es van desenvolupar els fets, però per què el gran Cèsar va ser mort? Fill de Brutus, fill de Servilla, que va matar son pare, home que el va cobrir d'honors i que l'estimava més que es pot estimar un fill. Romans, conciutadans, us pregue que m'escolteu. Vosaltres veieu les meues, les nostres mans, i la sangonosa aquesta que m'he complert. Però el que vosaltres no veieu són les nostres coses. I estan plens de pietat, i és la pietat per les injustícies ofertes per Roma. Si hi ha algun bon amic de Cèsar, que sàpiga que la mort de Brutus per Cèsar no era inferior al seu. Així doncs, si em demaneu per què em vaig alçar contra ell, aquesta és la meva resposta. No perquè estimara menys Cèsar, sinó perquè estimava Roma més. Preferiu que Cèsar fora viu per morir tots nosaltres com esclaus o que Cèsar fora mort per viure tots nosaltres lliures? Ja que Cèsar m'estimava, jo plore per ell. Ja que li va somriure la fortuna, jo me n'alegre. Ja que era valerós, jo l'honore. Però ja que era ambiciós, jo el vaig matar. Qui ja sigui tan vil per voler ser esclau, tan hipòcrita per no estimar la seva pàtria, tan miserable per acusar-me d'haver mort un tirà. Si és, que parli, perquè és aquest el que ho és. Cèsar, un tirà? No haries que aquell s'envegés la vida per la grandesa de Roma? S'ha dit tirà, s'ha dit dictador, però la idea de tirà està lligada a homes temuts i maleïts pel poble. En canvi, Cèsar era també un home que podia comparèixer en públic sense por, més aviat segur de recollir una ovació. Podem definir com dictador un home així? Hipòtesis, sospites, conjectures. Brutus no s'ha tancat només per assassí, sinó a més s'ha comportat com un estúpid. No ha comprès que Cèsar havia de seguir vivint pel bé de la república. Ell ha mostrat, com bé diu Ciceró, un cor de lleó, un cervell de xiquet. Però Cèsar, travessant el Rubicó, havia provocat la guerra a Roma. Molts ciutadans romans. De fet, volia restaurar la monarquia, sumant en ell una desproporcionada càrrega de poders. La dictadura, la prefectura dels costums, el consolat, el títol d'imperator i el de pater patrie, no només. Es deia que volia traslladar la capital a Alexandria, influït per Cleòpatra, que l'havia donat un fill. Havien d'aturar-lo. Estava aturat. Ja que ha mort el meu millor amic pel bé de Roma, així conserva aquest punyal per quan Roma necessiti la meva mort. La defensa ha citat Ciceró per dir que l'acte desconjurat és valent però infantil. En l'acció política són més legítims els actes impulsius o pel contrari els calculats i planificats? Si la resposta és sí, no fem esclava de la raó la part més noble de l'ésser humà, però passem ja a les conclusions definitives. Mai un fill de Roma va gostar concentrar en ell tan gran quantitat d'honors. El dia del seu natalici es converteix en festivitat pública. Les seues estàtues adornen tots els temples. La seva dictadura és prorrogada de per vida. Com voleu anomenar a tot això? És més que una monarquia, és un veritable culte. Però Cèsar, a més, volia l'amor del poble, una perillosa forma de poder la seva, que ha tingut molts imitadors en cada època. I què és allò oposat de la democràcia republicana?
Dictador democràtic. L'adjectiu no lleva res a l'odiositat del substantiu. El dictador democràtic se sent com el pare del seu poble i com un pare es reserva premiar i castigar al seu judici. És just l'oposat de la democràcia. Per totes aquestes raons, demane als jurats que declaren a Caius Juli Cèsar culpable. President, jurats, romans, us prego que m'escolteu amb paciència per última vegada. Les seues primeres acusacions estan clarament inspirades en instàncies democràtiques. Quan el 15 de març cau sota els punyals dels qui ha beneficiat i protegit, l'història de Roma torna enrere 2 segles. El caos en què s'enfosa l'estat durant llargs anys demostra que els remenys de Cèsar naixeren d'una autèntica accidència del temps, el poder d'un príncep democràtic per damunt dels poders. Heu dit monarquia per evocar l'últim tabú nascut després de la caiguda de l'últim rei de Roma. Res de monarquia! Era la mateixa supervivència de Roma! Pensar en restaurar la república en aquelles condicions era un somni, un dibuix de xiquets, tal com va definir Ciceró. Us demane per això que no tingueu dubtes en declarar la seva innocència.